Esquerra vol proposar llistes electorals a la majoria dels municipis del Berguedà i per aquest motiu està treballant per oferir propostes al 70% dels pobles. Anuncien que seran presents en llocs com la Pobla de Lillet, Cercs, Bagà, Vilada i en altres llocs repetiran com a Casserres, Porreig i Gironella, a més de Berga, on intentaran fer una llista per poder obtenir representació i fins i tot optar a l'alcaldia ara en mans de CiU. En aquest sentit, la secció local d'Esquerra a Berga ha proposat pel pròxim divendres, dia 19 de desembre, una assemblea per triar la nova executiva de la secció local. Aquesta nova secció local podria estar confeccionada amb antics regidors d'Esquerra que van presentar-se a Berga en altres legislatures i que van aconseguir bons resultats. Al mateix temps, d'altres persones vinculades a Impuls Berguedà, l'associació on han anat a parar molts exsocialistes de la comarca i especialment els regidors no adscrits de l'Ajuntament de Berga, que també podrien formar part de l'executiva local. L'executiva local d'Esquerra s'ha de confeccionar de nou després de la retirada fa uns mesos de l'home fort d'Esquerra a Berga, Enric Barrios, i el seu equip, que van apartar-se del lideratge en no estar d'acord amb l'entrada d'Impuls a Esquerra, un fet que va ser molt criticat per la majoria dels membres de l'equip de Barrios i que va representar fins i tot la sortida del partit d'alguns. Esquerra donarà a conèixer divendres la nova executiva després de la xerrada de Josep Maria Terricabras proposada a 14:15 de la tarda al pavelló de Suècia.